Doncs bàsicament, en aquest estudi internacional, el que hem fet és caracteritzar un nou sistema que fan servir les nostres cèl·lules per defensar-se de la infecció de patògens com virus i bacteris. El sistema és molt senzill i es basa en la necessitat que tenen els virus i els bacteris de gran quantitat de nutrients per multiplicar-se i continuar infectant. On van a buscar aquests nutrients i aquesta energia que necessiten? Doncs el van a buscar on nosaltres el guardem a les nostres cèl·lules. L'organel s'anomena cos lipídic i, perquè us feu una idea, bàsicament és el rebost de la nostra cèl·lula, en guardem nutrients i energia. Doncs bé, aquests patògens intracel·lulars van per poder multiplicar-se. Què hem fet les nostres cèl·lules durant aquests milions d'anys de coevolució amb aquests bitxos? Doncs bàsicament se n'han adonat de la dependència i han posat gran quantitat de proteïnes antibiòtiques i antivirals a la superfície. Quan aquests patògens interaccionen amb els organels, bàsicament es moren. Pensem que és un sistema molt important, ja que és de la nostra immunitat innata, estan mantingut, fixeu-se, des dels insectes fins als llevats, i pensem que ens pot donar moltes pistes de com millorar les actuals tractaments per tractar i combatir les infeccions. Penseu que cada any es moren al món 15 milions de persones per malalties infeccioses.